Miquel Comas i Closelles, historiador, meteoròleg i primer president de Ràdio Televisió Cardedeu, moria aquest dissabte a l'edat de 77 anys. Únic fill de Pere Comas i Duran, director de l'escola Ramon Massip entre 1950 i 1977, Miquel va heretar del seu pare tant la passió per la història com per la meteorologia. Comas va formar part de l'equip impulsor de la primera televisió local de l'estat espanyol l'any 80, un projecte que ha superat 40 anys d'història i del que en va ser el primer president. Vinculat al Museu de Cardedeu des de la seva creació, va ser Premi d'Honor Tomàs Balvell l'any 2017, reconegut per la seva tasca meteorològica com a continuador de la tasca que ja havia fet el seu pare i que ha permès que Cardedeu disposi d'una de les sèries històriques de dades climàtiques més extenses de Catalunya. També va ser especialista en enregistrar la història del municipi a través del desenvolupament dels diferents arbres genealògics d'algunes de les famílies històriques de Cardedeu. Miquel Comas va ser acomiadat aquest diumenge en una cerimònia a l'Església de Santa Maria.